Bon dia a tots i totes. Benvinguts i gràcies per acompanyar-nos. De veritat que és un goig que ho podem fer de forma presencial, trobar-nos i amb aquesta convocatòria, la veritat, i veure la sala tan plena de gom a gom. La veritat que és un plaer. Moltes gràcies, benvinguts a tots i totes. Avui presentem el que és ja la quarta edició de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire del Camp de Tarragona, el nostre observatori, l'observatori de tots. Un dels principals objectius que ens varen motivar a impulsar aquest observatori de l'aire de qualitat del Camp de Tarragona l'any 2018 era poder tenir amb el temps una freqüència històrica de dades que ens permetés veure quina era l'evolució real de les emissions dels components organovolàtils als municipis del nostre entorn. Enguany hem assolit aquest objectiu, donat que per primera vegada disposem ja d'un cicle complet de 3 anys, dels anys 2019, 2021 i 2021, i ja som al voltant de més de 50.000 dades acumulades, aquestes dades que ens permeten tenir un coneixement ja, podem dir, molt ampli de com evolucionen les emissions, encara que l'objectiu és continuar ampliant aquestes dades, aquest coneixement per poder analitzar encara períodes més llargs d'evolució. Aquest fet ens permet visualitzar com evolucionem i establir nous reptes de cara a la millora continuada de la qualitat de l'aire i, per tant, posar a disposició de les instal·lacions públiques, de la població en general, de tots, una eina de treball pràctica, una eina de treball, pensem que necessària, que situa el Camp de Tarragona al capdavant d'aquesta mena d'iniciatives a nivell europeu, jo diria a nivell mundial. No oblidem que la funció de l'observatori és aportar dades de manera transparent i continuada per un millor coneixement de la qualitat de l'aire i, en el seu cas, per a la presa de decisions, tant per la indústria química com part del seu entorn, del territori. Altre dels propòsits que ens fèiem al començar aquest projecte l'any 2018 era, i aquest és molt important, socialitzar l'obtenció de dades, creant una metodologia científica fiable, però sobretot que estigués a l'abast de tothom. Avui podem dir que hem complert també aquesta fita, donat que assolim la totalitat del territori del Camp de Tarragona, la totalitat de municipis i els polígons nord i els polígons sud de la indústria química, arribant fins i tot a poblacions com Prades, Girona, Lleida i Barcelona, que ens serveix de contrast de les nostres dades. Un objectiu que hem aconseguit conjuntament i amb el recolzament imprescindible de la nostra universitat, de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Gràcies a la seva capacitat d'adaptar la tecnologia a les necessitats del territori, fent viable un projecte que difícilment hagués pogut convertir-se en una realitat sense aquesta col·laboració entre indústria i centres de recerca. Per tant, també hem d'entendre l'observatori com una mostra clara de la capacitat d'innovació territorial en favor del coneixement i de la transparència. La nostra voluntat, la voluntat de Repsol, és continuar consolidant aquesta experiència, millorant-la en la mesura de les nostres possibilitats, incorporant una demanda històrica com és el mesurament de les puntes episòdiques i, sobretot, ampliant el rati d'entitats i d'institucions que formen part d'aquesta iniciativa. Perquè només des de la col·laboració pública-privada i des de la privada-privada serem capaços de seguir avançant i de convertir-nos en un veritable exemple de la gestió de la qualitat de l'aire a casa nostra, al Camp de Tarragona. Un agraïment molt sincer de tots els que fan possible aquest observatori, molt especialment als ajuntaments i totes les entitats que us heu adherit a aquesta iniciativa que ens permet avançar amb les seves propostes i demandes. Us deixo ara ja amb els experts que ens donaran tot el detall de l'informe de resultats de l'any 2021 de l'Observatori de la Qualitat de l'Aire del Camp de Tarragona. Moltes gràcies a tots i totes. Gràcies. Comences tu, no? Sí, però pots pujar. Pujo. Molt bé, Josep. Molt ben explicat. Moltes gràcies, Javier. Javier Sancho, director del complex de Repsol.
I bé, gràcies a tothom, a la ICUT especialment, que també participa en aquest projecte, i totes les entitats i autoritats que són aquí, en particular la delegació del govern i a la Direcció General de Qualitat de l'Aire. La presentació la farem dues persones, el doctor Borrull, que és el catedràtic de l'URB, de la Universitat Rovira i Virgili, que abans ha mencionat el director de Repsol, que és qui fa la feina tècnica d'aquest observatori. Crec la mascareta. I jo mateix, que represento l'Institut Cerdà, que fem la feina de coordinació, vam fer la feina de conceptualització d'aquest observatori. Per tant, farem una presentació a dues mans. M'agradaria, en primer lloc, emmarcar una mica d'on surt això de l'Observatori de Qualitat de l'Aire. És important destacar per què es va fer aquest projecte tan ambiciós. El projecte neix de la percepció que hi havia una preocupació social entorn a aquesta qüestió de la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona, i per tant que això interpel·lava les empreses per tenir una actitud corresponsable i per tant respondre a aquesta preocupació. Com? Doncs a través d'una actitud proactiva i corresponsable del que és aquesta qüestió de la qualitat de l'aire. Aquest seria el primer objectiu que ens plantejàvem com a observatori, la resposta del sector privat davant d'aquesta preocupació. Anant una mica més enllà, el segon objectiu és, a més, implicar-se, per tant, en aquesta gestió de la qualitat de l'aire, tenir també un paper i, per tant, assumir també unes tasques d'analitzar la qualitat de l'aire. En tercer lloc, que és molt important, també destacar l'objectiu de fer aquesta feina que estem mencionant, però d'una manera transparent, amb una vocació també de divulgació, d'explicació i de posar aquesta informació a disposició de tothom i, per tant, tota aquella informació que generem que es publiqui en l'informe que vostès han trobat a les cadires quan han arribat, que és l'informe que recull totes les dades, comentava el director Repsol, les més de 50.000 dades que ja s'han recollit en aquests anys. I després un objectiu no menor, que és incentivar també la participació en el marc d'aquest projecte de tots els agents del territori per poder recollir les seves propostes, debatre els resultats del treball, etc. Aquests serien els objectius que ens plantejàvem a l'Observatori de la Qualitat de l'Aire. Quines activitats fem, per tant, per donar resposta a aquests objectius? 4, bàsicament, molt simples. El primer, les dades, informació, el treball d'anàlisi que fa els centres de recerca a la Universitat Rovira i Virgili, que ens presentarà el doctor Borrull, la publicació de les dades. En segon lloc, hi ha tota aquesta part tècnica, de desenvolupament tècnic, és a dir, l'Observatori entenem que també ha de ser una eina, un projecte viu, i per tant, intentant incorporar millores tècniques en el treball i noves propostes. En tercer lloc, jornades de divulgació, de presentació de resultats, com la d'avui, però també de divulgació i de debat, que anem fent al llarg de l'any, per tractar també les qüestions de conceptes, de pedagogia, d'informació. I, finalment, també entenem que una de les activitats que hem de fer és tota la part de participativa. Al llarg de l'any nosaltres, com a observatori, tenim reunions, debats, parlem amb els interlocutors per conèixer una mica les preocupacions i intentar anar millorant aquesta eina. Com dèiem, aquestes dades es publiquen, cada any s'elabora un informe d'aquestes característiques, que és el que teniu, on hi ha una part central, que és la part de les dades, que és la part principal del treball, però també incorporem altres punts de vista, articles de diferents persones que ens ajuden a donar altres visions del treball. En aquesta ocasió ens tenim un article d'Òscar Saladier, de doctor en Geografia a la Universitat Rovira i Virgili, i de l'Arnau Caral, que és el director del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de la Generalitat. I després també fem alguna anàlisi específica. Aquest any hem analitzat casos de sistemes de mesura que hi ha als Estats Units i Canadà. L'any passat vam fer una anàlisi d'instruments semblant a l'observatori que hi hagués arreu d'Europa. Hem de destacar que iniciatives privades com l'observatori amb aquest abast territorial, l'any passat, a l'informe de l'any passat ho recollíem, no n'hi ha. Per tant, l'observatori en aquest sentit és una eina pionera i singular. Després destacar com gestionem l'observatori, també explicar quin és el model de gestió. Hi ha un comitè executiu, que és qui lidera l'observatori, liderat per Repsol i l'EQT, que són les dues entitats, com sabeu, que agrupa Repsol, una empresa, però després tot el sector químic a través de l'EQT, que és qui dirigeix, l'entitat que dirigeix o l'organisme que dirigeix l'observatori amb el recolzament de l'Institut Cerdà. Hi ha un treball tècnic i, per tant, en aquest sentit també hi ha un comitè tècnic assessor on hi participen responsables de medi ambient de les empreses, del sector i, naturalment, també hi participa la URB perquè és qui fa els treballs i té el coneixement tècnic. I després, com comentàvem, hi ha un entorn que en diem Consell Social, que són els ajuntaments o altres entitats del territori que s'han adherit a l'observatori, que no vol dir altra cosa que simplement tenim un canal i un marc de relació en el qual es debaten i es treballen aquestes qüestions.
A partir d'aquí jo cedeixo la paraula al doctor Borrull perquè ens expliqui els resultats de l'Observatori de l'any 2021. Trec això, que se sentirà millor. Bé, bon dia a tothom. Com ha comentat el Lluís, passaré jo als aspectes més tècnics, diguéssim, de l'estudi. També ha avançat també abans el Javier Sancho que aquest any els objectius que teníem d'aquest estudi eren dos. El primer d'ells era fer el seguiment de la presència d'aquests compostos orgànics volàtils al Camp de Tarragona, que era el mateix objectiu que els anys anteriors, però aquest any hem incorporat un objectiu nou, que és que, tal com també ha avançat, donat que teníem bastantes dades, diguéssim, d'aquests 3 anys, hem intentat començar a fer una mica d'estudi comparatiu, una mica de l'evolució d'aquests compostos durant els anys. Abans d'entrar, diguéssim, en els aspectes tècnics, permeteu-me que es faci 2 imatges només. Una és per a recordar, d'alguna manera, el mètode analític. Sabeu que hi ha diferents mètodes analítics per determinar els compostos orgànics volàtils i cada un d'ells té les seves avantatges i els seus inconvenients. És bàsic fixar quins són els objectius que nosaltres volem assolir per establir o buscar quin és el millor mètode per treballar. Bé, nosaltres vam escollir, per una sèrie d'avantatges que ara us comentaré, el mètode de mostrejadors passius. Els mostrejadors passius ens donen unes dades de molt bona qualitat que ens permet després fer estudis d'impacte ambiental, de risc, etc., perquè es fan mitjanes anuals per a aquest tipus d'estudis, per tant és una dada molt valuosa. Ens serveix també, per dir d'alguna manera, que són dades estàndards. L'Agència de Protecció Mediambiental Americana o la Comunitat Europea utilitzen aquest tipus de metodologies, per tant estan perfectament validades, donen dades contrastades. És un mètode molt senzill de mostrejar. Fixin-vos que hi ha uns sistemes de tubs molt senzillets que podem col·locar-los en una brida, tal com està aquí, en un tub de PVC, en una brida ho podem posar en un arbre, una farola, una balconada, no necessitem llum, no fan soroll, vull dir que podem posar un sistema de mostreig molt específic allí on nosaltres volguéssim d'alguna manera mostrejar, en funció del disseny que nosaltres volguéssim. I a més ens dona uns valors de les mitjanes dels 14 dies que està aquest tub col·locat en aquella zona. És evident que això, ja ho he avançat també, té el petit inconvenient que no sabem si aquests valors de mitjana són uns valors constants o són fluctuants, és a dir, que hi ha puntes, hi ha pics. Bé, per solucionar el tema de les puntes necessitem sistemes en línia. Sistemes en línia que són més complexos, més complicats, i que, si em permeten, al final de la presentació els hi faré un esment als primers passos que estem fent en aquest sentit. Bé, aquests són els compostos, simplement per recordar una mica que estem determinant més de 60 compostos que són els característics d'aquí del Camp de Tarragona, que els tenim identificats perquè es produeixen aquests compostos o s'utilitzen o d'alguna manera es transporten per aquí dintre i els tenim perfectament identificats. I l'altra imatge que volia comentar-los és els punts de mostreig. Tenim 22 punts de mostreig, hem incorporat les 4 capitals de província per tindre una imatge des d'un punt de vista de contaminació urbana. Després tenim Prades com un punt de referència i després tenim, com poden veure, una sèrie de poblacions a l'entorn del polígon nord, posades aquí, i una sèrie de poblacions, ubicacions a l'entorn del polígon sud. Fem una mesura mensual de 14 dies durant els 12 mesos de l'any i això ens dona una visió global d'aquests valors. Bé, a partir d'aquest plantejament, que és el que hem utilitzat sempre durant aquests anys, anem directament a especificar els resultats que hem obtingut. El primer que fem, o una de les primeres dades, és veure els compostos orgànics volàtils totals, la suma d'aquests 62 compostos. No tenim en compte la toxicitat, simplement com a concentració total. Bé, els resultats que obtenim a l'informe estan especificats en aquests gràfics de caixes. Aquests gràfics de caixes ens donen bastanta informació per a la gent que li interessi, a més de totes les taules de resultats que hi ha, però els interessi veure una mica o aprofundir una mica sobre aquestes dades. Fixin-vos que aquestes dades ens indiquen l'interval de dintre de la caixa on estan la majoria dels valors. Per tant, es dona una idea que si són molt estrets, vol dir que els valors són molt uniformes, tenen una font establerta, fixa, mentre que si els valors són molt més llargs, vol dir que hi ha fluctuacions, és a dir, que poden haver-hi fonts diverses que poden afectar amb aquests valors. També ens donen el punt, seria el valor mig,
I també aquestes puntes d'aquí, que es pugen, es donen una informació de que si algun dia hi ha hagut algun punt una mica fora de la normalitat, que se'ns ha escapat alguna punta, algun valor d'aquest. I això ens dona una informació global que ens permet ajudar una mica a interpretar aquests resultats. No obstant, per no complicar la presentació, ho faré simplement a partir de la mitjana, tot i que aquestes dades estan dintre de l'informe. Però en el valor de la mitjana, fixi's que trobem, evidentment, uns valors potser més elevats, amb zones, per exemple, Barcelona, Lleida i Girona, relacionades, òbviament, amb un tema de trànsit. Després tenim altres poblacions, Prades molt més a baix, altres poblacions que, en funció de la ubicació que tenim al punt de mostreig, surten valors baixos, i també identifiquem algunes poblacions, com per exemple aquí, Constantí o el Morell, que evidentment, pel punt de mostreig que hi ha i el trànsit que hi ha en aquella ubicació, òbviament hi ha una influència, diguéssim, de l'activitat industrial de la zona. Indicar que tots aquests 62 compostos que analitzem, el compost majoritari són els pantans, l'isopantà i l'N-pantà, amb valors que oscil·len a l'entorn d'un 50-60% de percentatge. Actualment els pantans no estan inclosos dintre de la llista de compostos tòxics i aquests són els valors que nosaltres tenim. Òbviament, nosaltres tenim identificats tots els compostos que es produeixen aquí en les activitats industrials, se transporten. Tenim unes llistes de la toxicitat de cadascun d'aquests compostos. Hi ha bases de dades internacionals que ens diuen que aquest compost té aquesta toxicitat i això és el que treballa tothom, tot el món. I, per tant, sabem de tots aquests compostos quin hem de tindre més cura, quins intentem fer un seguiment més acurat, com us dic, per la seva toxicitat. Un d'ells és el benzè. Sabeu que el benzè és l'únic que està regulat per normativa, té una normativa reconeguda d'un valor de 5 micrograms metre cúbic com a mitjana anual i els valors que nosaltres obtenim són els indicats amb aquesta gràfica. És a dir, que les mitjanes que hem obtingut dels 22 punts de mostreig que hem tingut no arriben a 1 microgram metre cúbic i tan sols, si volem destacar alguna cosa, el punt de Constantí és un palet més elevat per lògica. Sabeu que Constantí està a la part baixa del polígon nord. Al polígon nord es produeix aquest producte de benzè. Els corrents d'aire preferencials de la zona, els vents de la zona també els coneixem, que sobretot en època d'hivern, de baixa temperatura o a la nit hi ha vents de nord. Aquests vents de nord passen per damunt del polígon nord i incideixen directament sobre Constantí. I per això hi ha aquesta petita incidència d'aquí que s'explica perfectament per les ubicacions de la població. Tot i així, el valor mitjà que obtenim de mitjana anual és de 0,94, molt inferior, diguéssim, als valors que estan sota normativa. Bé, òbviament, també tenim, si vol interessar, els valors, diguéssim, del diagrama de caixes on se pot expressar l'interval, si hi ha hagut alguna punta, etc. Un altre dels compostos que també hem determinat és el U3-butadiè. L'U3-butadiè té una toxicitat similar a la del benzè, tot i que no té una normativa establerta. Per què no té una normativa establerta? Perquè aquest compost que en les ciutats com Barcelona surt dels cotxes, surt dels processos de combustió dintre dels cotxes, la radiació solar el descomposa ràpidament. És a dir, que quan surt del tub d'escapament, la radiació solar el trenca, el fracciona i, anava a dir desapareix, se transforma en altre tipus de compostos. De tal forma que, evidentment, mai s'obtenen concentracions molt elevades d'aquests compostos en ciutats i per això no hi ha cap normativa. Tot i així, algunes nacions, com per exemple el Canadà, sí que té una normativa bastant restrictiva, però té una normativa de 2 micrograms metre cúbic com a mitjana. Nosaltres, al Camp de Tarragona, evidentment, a part de la circulació, sabeu que tenim planta de producció d'aquest compost i, per tant, és el que fem aquest seguiment. Aquests són una mica les variacions que tenim nosaltres de la presència d'U3-butadiè en les diferents poblacions. Veieu que la mitjana anual no supera aquests 2 micrograms metre cúbic, però sí que som capaços d'apreciar com un parell d'ones, si s'hi fixen, un parell d'ones en aquest sentit. Aquestes d'aquí, que serien poblacions properes al polígon nord, pels mateixos motius que he comentat en el cas del benzè,
de la ubicació d'aquestes poblacions respecte al processó, i després també una petita zona, diguéssim, d'algunes poblacions també de la part nord d'aquí del polígon sud. Per tant, tenen una certa incidència aquest procés de producció, però sense arribar en cap moment als valors de la normativa aquesta que hem comentat dels 2 micrograms metre cúbic. També tenim el diagrama de caixa que tenen vostès en l'informe en aquest sentit. Després, altre tipus de compostos que també hem determinat és, per exemple, l'etilbenzè. L'etilbenzè és un producte que té també una toxicitat, està dintre de la llista dels compostos potencialment tòxics. És un compost que també es produeix en els processos de combustió dels cotxes i, per tant, es determina a les ciutats, i nosaltres, com a producte industrial dintre del Camp de Tarragona, també es produeix. Fixi's que, d'alguna manera, els valors més elevats, o més que estan a la part alta, són Barcelona, Lleida i Girona, que són el seu origen urbà. En aquest cas es produeix dels processos de combustió de cotxes. No hi ha aquesta degradació que dèiem d'abans de la radiació solar i, per tant, permaneixen directament relacionats amb el trànsit. Altres llocs, diguéssim, que teníem aquí a l'entorn, veiem que els valors són pràcticament molt baixos. És molt difícil, diguéssim, relacionar, diguéssim, la presència d'aquest compost per l'activitat industrial. Fixi's que en aquestes poblacions que estan al cantó dels processos de producció són valors més baixos que els que poguéssim tindre dintre d'un tema de trànsit. Altre tipus de compostos com l'u2-dicloretà, etc., que es produeixen aquí, s'utilitzen al Camp de Tarragona i tenen una determinada toxicitat, també fem el seguiment i tampoc en aquests moments, amb els estudis que fem, som capaços de fer una relació directa entre el punt o possible focus d'emissió d'aquests compostos i la seva interacció amb l'activitat o les poblacions properes. Bé, aquesta seria la de caixa. Com hem avançat abans, comencem a tindre algunes dades, són 3 anys fent el mateix estudi, amb els mateixos punts, i per tant podem veure una mica l'evolució d'aquests compostos. Respecte als compostos orgànics volàtils, fixi's que d'alguna manera tenim els perfils similars i no veiem una gran interacció, diguéssim, entre els 3 anys des del punt de vista del que és prepandèmia i pandèmia. El 19 era prepandèmia, per tant hi havia una activitat normal, i el 20 i el 21 han hagut una certa de restriccions, etc. I el que nosaltres hem apreciat és que els perfils són més o menys similars, i sí, tot i que amb aquest tipus d'estudis se necessiten moltes dades per veure una tendència, però sembla que les bandes aquestes verdes que corresponen al 21 són una mica inferiors, sobretot amb aquesta part aquí, té una mica de baixada respecte al cas de l'any anterior. Per tant, hi ha un perfil similar amb una mica de tendència a la baixa. En el cas del benzè, fixi's que la cosa és molt similar, són valors baixos. Amb els 3 anys que hem vist es nota això que hem comentat, aquesta mica d'incidència sobre la població de Constantí per les raons que hem argumentat, i també els mateixos valors una mica a la baixa, el valor verd ens ha baixat una mica respecte a l'any anterior. I en el cas de l'U3-butadiè, la tendència, com dèiem, d'aquestes zones permaneix, vull dir que el raonament que hem fet sembla que es confirma amb els 3 anys que hem estat treballant. I si volem acabar de polir una mica, també veiem una mica la baixada d'aquesta línia verda respecte a la blava, que és aquest 21 respecte al 20. Bé, comentàvem abans que aquestes dades que obtenim nosaltres són dades mitjanes. Deixem el tub, 14 dies, fem aquest valor mitjà, i aquest valor és el que utilitzen molta gent per fer estudis posteriors. Però sempre tenim el dubte, ho comentava el director Rapsol abans, d'aquestes puntes, de que si apareixen puntes o no apareixen puntes. Bé, per determinar la presència de puntes, l'única manera que tenim són amb sistemes en línia. Això són sistemes en línia que tenim a les casetes de la Generalitat. Com veieu, el tema és més complex que penjar-ho en una farola o en una balconada. Necessita sistemes que estiguin climatitzats a una determinada temperatura, necessitem, evidentment, connexió a la xarxa, necessitem bombones de gasos per funcionar,
necessitem calibrats mensuals perquè les dades siguin correctes i tot això requereix una infraestructura que té el seu cost i la seva... Aquesta sèrie de puntes saben que des de fa més de 10 anys s'està fent a través del benzè, que és el que està normalitzat. A Constantí i a Puigdelfí hi ha les casetes i dintre de les casetes hi ha aquest equip d'aquí, que és el mesurador en línia de benzè. Cada 20 minuts ell fa una mesura i ens dona una dada. 20 minuts, 20 minuts, 20 minuts, agafa les 3 i fa la dada horària i l'estableix aquí. Ens indica aquí. És a dir, que si ens connectem en línia amb la xarxa, nosaltres podem saber a temps real la concentració de benzè que hi ha allí. Aquest seria el cas de Constantí, on tenim l'equip a 0,6 micrograms metre cúbic i aquí teníem a 0,7 micrograms metre cúbic a les poblacions aquestes. L'ampliació seria aquest. És un sistema, un cromatògraf en línia que ens permet identificar per al piquet la presència d'aquest benzè i ens dona aquesta dada i podem fer un seguiment. Això és una informació que tenim i ens pot ser útil segons el que volguéssim nosaltres trobar. Però si volem fer estudis, diguéssim, d'impacte, etc., que fem valors mitjans, hem comparat els valors que dona la Generalitat amb els valors que trobem nosaltres en aquest estudi nostre. Aquesta línia groga seria els valors de la xarxa, o sigui, seria la mitjana de 250 dades. Una dada cada hora durant els 14 dies, tots. Això són 250 hores. Si fem la mitjana d'aquestes 250 hores, seria aquest punt, i com poden veure, és molt similar al que donem nosaltres a través dels sistemes passius, de tindre un tub en aquest cas. Per tant, si nosaltres volem utilitzar valors mitjans per fer els càlculs adients, és suficient fer aquest tipus de mostrejos passius. Fixi's que els valors de la xarxa són una mica superiors als nostres. Això és un problema matemàtic. És un problema matemàtic perquè la xarxa de la Generalitat, quan no detecta el compost, en vez de posar 0, posa 0,6. I a base de sumar 0,6, 0,7, 0,6 fa que això pugi una miqueta respecte al que nosaltres teníem. Però, com poden veure, els valors són similars. Si és que l'objectiu és buscar un valor mitjà de la presència i, per tant, veure si es compleix normativa. Si volem veure puntes perquè estem interessats en veure aquestes puntes, òbviament necessitarem els sistemes en línia i d'allí obtindrem la informació que volguéssim tindre. Bé, això és el que està muntat des de fa 10 anys i llavors nosaltres, conjuntament amb la Generalitat i l'Observatori, hem començat a treballar amb els sistemes de puntes de l'U3 Botadía. Durant aquest any 2021 hem muntat a Constantí un equip que és un mostrador en línia, un sistema en línia per identificar aquest compost. L'hem estat validant amb altres tipus de sistemes, mètodes robustos que ens donin que la informació exactament és la que nosaltres busquem i quan hem tingut la certesa que aquests equips funcionen correctament, hem parlat amb l'Observatori, hem parlat amb l'Ajuntament del Morell i hem instal·lat aquí un equip d'aquestes característiques. Fixi's que hem tingut que ubicar aquesta cabina. Aquesta cabina ens ha costat temps aconseguir-la, però és una cabina que està climatitzada. Aquests equips necessiten treballar a una determinada temperatura, per tant, són unes cabines d'aquestes característiques que si tanquéssim la porta, aquí veuríeu que hi ha una motxilla, que és la que ens permet termostatitzar els equips i treballar a una determinada temperatura. Tenim l'equip, que és el que tenim monitoritzat. Aquí tenim una estació meteorològica que ens permet, juntament amb les dades de les puntes, saber la direcció del vent i la velocitat del vent, i per tant podem relacionar perfectament l'origen amb les puntes aquestes. I aquí al cantó que no es veu tenim les bombones de gasos i tot això que són necessaris. Com veieu, són més complexos i donen un altre tipus d'informació. En cas d'interessants aquest tipus d'informació, necessitem equips d'aquestes característiques que tenen la seva problemàtica. No podem ubicar, com deia abans, en qualsevol lloc, han d'estar ubicats en un lloc concret. Amb això, a partir de desembre estem treballant, comencem a tindre les primeres dades, estem acabant de calibrar en funció dels valors que ens van sortint i suposo que en breu podrem començar a donar aquestes dades i tindrem, a més dels valors mitjans de totes aquestes poblacions, les puntes que van apareixent durant aquests temps i podem interpretar-les i veure les accions que fem. Això és més o menys el que els volia comentar.
Això fora. Espera, s'ha deixat el... Cisco. Ah, perdona. Ha pegat això. T'ajudo? Molt bé. Bé, moltes gràcies, doctor Borrull, per les explicacions. A la presentació d'avui havíem també previst, que és el que farem ara, per donar-hi encara més contingut a la presentació, doncs un diàleg que en diem, i per tant demanaríem que pugessin les dues persones que em pensa que ens aniria molt bé per contextualitzar tota aquesta informació, que és el director general de Qualitat Ambiental, el Marc Sangles, i la Maria Mas, gerenta directora de l'EQT. Si vols, Marc, si vols seure. Maria, tu posa't allà i em posaré en una cantonada. Tu em digues. Molt de gust, Marc? Que no ens coneixem. Un plaer. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies per venir i per acompanyar-nos en aquest acte de presentació i sobretot una mica també per això, per ajudar a contextualitzar. És a dir, hem fet una presentació inicial del director de Repsol, hem fet una presentació dels objectius i els resultats, però ens agradaria contextualitzar-ho des de dos punts de vista essencials, que és l'administració, la Generalitat i el sector, tot el sector químic. Per dinamitzar una mica el debat, havia pensat allò tres conceptes que m'agradaria que comentéssiu. El primer és, a veure, tal com dèiem a la presentació, la idea de l'observatori surt per part de les empreses detectar que hi havia una preocupació sobre aquesta qüestió, malgrat que ja hi havia dades, informació i seguiment i monitorització, però hi havia aquesta preocupació. Llavors, la primera pregunta seria una mica des del punt de vista de percepció que teniu vosaltres. La qüestió de la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona, enteneu que és una qüestió, una preocupació més de percepció o una preocupació real, diguem-ne? És a dir, la motivació que ens va portar a fer l'observatori, que era detectar que hi havia aquesta preocupació, creu que és una preocupació basada en unes percepcions o que és una preocupació real, basada en un fet real de que realment tinguem un problema de qualitat de l'aire al Camp de Tarragona? Començo? Sí. Que ens podrem treure la mascareta? Jo copio, Si tota l'altra, jo també. Les coses al directe, gràcies. Segurament és un conjunt de moltes coses, no? Segurament no hi ha, diguem, no hi ha una rotunditat en afirmar, segurament estem parlant de diverses coses. Les dades ens donen, no? I jo crec que el doctor Borrull ha fet una clara explicació, diguem, de tot el control que hi ha i, per tant, diguem, de tota la xarxa que tenim muntada com a govern, també en col·laboració amb les empreses, de tot el control que hi ha i, per tant, diguem, les dades que ens indiquen és que no hi ha, pel que són els compostos controlats, des del punt de vista legals, no existeix, més enllà que en algun moment pugui haver algun apunt, algun incident, però que en línies generals no existeix una problemàtica. Ara bé, és veritat que no només estem parlant, diguem, del control d'aquests compostos, sinó d'una percepció social que existeix, d'una certa preocupació, que segurament es barreja, en altres casos, amb temes de seguretat. I segurament aquesta barreja és complexa moltes vegades, diguem, de discernir. Si, a més, és evident que s'hi ha afegit algun element, diguem, i afegeixes algun accident, insisteixo, això preocupa, evidentment que hi ha una alta preocupació. Barrejat amb un altre element, que jo crec que cada vegada és més creixent, i jo crec que les empreses ho heu vist i esteu actuant, amb dos elements creixents. Un, el dret a l'aire net, per tant, diguem, una concepció de cada vegada més important de la ciutadania d'aquest dret, que segurament anys enrere no el trobava, i per tant, creixent al Camp de Tarragona o creixent a la resta del país. Vull dir que la setmana passada fèiem un acord a nivell nacional sobre la qualitat de l'aire i parlàvem d'aquest dret, és un dret reconegut i reclamat per tothom. I barrejat, evidentment, que no pot ser aquest dret a l'aire net va vinculat al dret a la salut. Per tant, davant d'aquesta percepció, davant d'aquesta major exigència social, jo crec que sí que les empreses també, i vinculat també, evidentment, amb un dret al medi ambient,
Jo crec que les empreses heu entrat clarament en aquest sentit, que això forma part, diguem, del vostre dia a dia, no és un mes a mes, i per tant, diguem, des d'aquest punt de vista, jo crec que estem fent tots feina en aquest sentit, però que hi ha una preocupació, i jo crec que ho heu expressat vosaltres, quan presentaves l'observatori, hi ha una preocupació social, per tant, hi hem de donar sortida. Hi ha alguna cosa que, i aquí posem-hi tots, segurament no acabem de fer tots bé, i per tant hem de trobar el lloc que entre tots puguem aportar la nostra part per millorar aquesta percepció respecte a la ciutadania. En definitiva, és el que necessitem. Jo crec que algunes coses estan fent bé, per tant, des d'aquest punt de vista hem de també tenir capacitat de transmetre-ho, però també hem de saber per què la gent no arriba a aquesta percepció. És a dir, quan parlem amb les empreses diuen, ho fem tot bé. D'acord, en línies generals sí, es fa tot bé, després també hi ha algunes excepcions, com tota la vinya del senyor, però no hi ha aquesta translació, no arriba a la ciutadania. Jo crec que aquí sí que hi ha deures per fer, i aquí sí que a vegades hi ha un traç molt fi de les coses i les percepcions, i aleshores jo crec que ho hem de treballar a fons, això. La mateixa pregunta, Maria, des del sector, aquest equilibri entre percepció i realitat. Anem a veure, nosaltres evidentment pensem que és lògic que hi hagi preocupació, a la gent tot el seu entorn li importa, és una preocupació universal, i en una zona on hi ha tot un polígon industrial d'aquestes dimensions és lògic que hi hagi aquesta preocupació, igual que altres llocs, però amb una preocupació, diguem-ne, més viva, no? Dit això, si em permet, nosaltres sí que hem de posar en valor tota la infraestructura que tenim en el territori, com molt bé ha dit el director general. Tenim una xarxa de mesura d'emissions i una xarxa de mesura d'immissions. Llavors tenim una visió del que són els compliments normatius de les emissions i el que són la monitorització de la qualitat de l'aire al terra, que és el que al final ens preocupa, que és molt forta. O sigui, no hi ha referents, no tenim referents, no dic que no estiguin, però nosaltres no els coneixem, d'una xarxa tan extensa i tan, diguem-ne, tècnicament adequada. Els llocs estan ben triats, les àrees són molt extenses, llavors estan ben representades i les dades que s'obtenen són rigoroses. La xarxa té un manteniment molt adequat, o sigui, no és una xarxa del que es pugui ni pensar ni imaginar que les dades que està donant no són correctes, són molt correctes, estan superavalades, estan controlades i, per tant, la realitat és la que és. Jo crec que podem dir que la qualitat de l'aire al Camp de Tarragona és correcta. Jo crec que és correcte, que els resultats són bons i tot això ho avala, Quan fem comparatives entre el que tenim aquí i el que tenim, i parlo de xarxa per no comparar amb altres països que tenen dins de casa del que és Catalunya, comparem amb altres territoris que tenen unes xarxes menys extenses, però també existeixen, i comparem, avalen el que acabo de dir, vull dir que no és una afirmació gratuïta. Tot i això, hi ha una preocupació, i és lògic, i és lícit, i és correcte, i la compartim des de les empreses. No crec que hi hagi ningú que pugui dir el contrari. Estem tots absolutament convençuts de que hem de donar resposta a les preocupacions del nostre entorn, i aquesta és una preocupació. Per tant, per això estem aquí. Per això està l'Observatori, per això estem col·laborant amb els estaments que estem col·laborant, la universitat, els centres tecnològics i en qui convingui, si necessitéssim algun altre recolzament, per desenvolupar. Però sí que el que m'agradaria posar de manifest és que estem desenvolupant, estem creixent. Estem creixent per donar solucions, respostes a les preocupacions que hi hagi. I això és una col·laboració público-privada que està fent una feina que penso que és també, si em permet, és modèlica. Sí, precisament arran del que dieu, a Tarragona hi ha una de les xarxes, de fet la Generalitat, les 13 casetes de la Generalitat, quan es va... és una de les xarxes més denses de les que hi ha a nivell internacional de vigilància. És a dir, tenim una xarxa de vigilància de la Generalitat, tenim també la xarxa de control d'emissions.
la Generalitat d'Emissions, la xarxa de control d'emissions. Tenim l'observatori que genera dades, tenim altres estudis que es van fent i que van sortint també, es van publicant sobre... És a dir, hi ha molta informació. La pregunta que jo faria és què més falta fer? És a dir, hem de fer encara més estudis o potser, agafant una de les coses que també deia el director general, hem de saber-ho comunicar millor, hem de fer més pedagogia, és a dir, quines accions ens falten fer perquè puguem, d'alguna manera, equilibrar bé el que és percepció i realitat, que d'alguna manera, el que comentàveu, potser hi ha alguna preocupació social, i per tant, què més podem fer per intentar equilibrar la realitat amb la percepció? Difícil, la resposta, és a dir que, en tot cas, sempre podem millorar. Jo crec que, ho apuntava la Maria, jo crec que el tema és que ningú s'ha quedat estancat des d'aquest punt de vista, sinó que hem anat tots plegats intentant buscar aquests punts del que significa la millora, també en el sentit, diguem, de tota la captació, de tota l'obtenció de dades. I després aquí segurament entraria en un debat més generalista, diguem, d'aquesta societat que estem vivint en aquests moments, que és possible que tenim moltes dades i no les sabem comunicar. I hi ha un altre element que també val la pena posar en valor, és que totes aquestes dades són públiques. Per tant, diguem, aquest és l'altre element que jo crec que també hem après com a societat de comunicar, de donar aquesta publicitat. Ara, segurament l'accés també de dades fa que moltes vegades siguin difícils de digerir. I aquí jo crec que va en la línia que apuntes. Hi ha un altre element que ja no és només les dades, és a dir, podem donar moltes dades, sinó al final la pregunta que es fa a la ciutadania és quin impacte té tot això sobre la meva salut. I aquest segurament és el repte que tenim tots plegats de donar com a resposta, perquè la resposta no és fàcil, és molt complexa, hi ha molts elements a tenir en compte i per tant, jo és el que us deia abans, també tot plegat és molt fi moltes vegades, aleshores jo crec que hem de transitar amb molt d'equilibri en tot això per evitar donar la sensació que tot va molt bé i en tot cas va molt bé, és veritat, però hem d'estar amatents perquè també és veritat que a mesura que avança la ciència també detectem alguns compostos que segurament abans no havien tingut o se li havia donat prou importància, que acaben tenint un efecte sobre la salut. I per tant, en aquest constant procés de voluntat de millora, crec que com a societat, i des d'aquí ja faig aquesta global de societat, i per tant empreses, societat civil i també administració hem de tendir a millorar tot això. Per tant, segurament des del punt de vista tècnic hi ha millores que es poden fer. Jo crec que, com apuntaves, la xarxa és molt extensa, és una de les més extenses, pel que fa a quilòmetres quadrats, és la més extensa que existeix. Controlem molts compostos, però que segurament sempre aquest element de superació. I jo crec que l'altre és el que tu apuntaves, és a dir, com fem que aquestes dades les digerim i les comuniquem de manera intel·ligible cap a la societat, perquè si no la gent acaba... I aquí, i això sí que hem de treballar-ho tot molt més conjuntament perquè aquestes dades que surtin tothom les doni per bones. I aquí és on jo crec que també tenim tots plegats una feina, tenim camí per treballar encara de sortir d'aquesta manera conjunta i entenent també la posició i la situació de cadascú. I per tant, des d'aquest punt de vista, seguir transitant també en aquest camí. Sí, gràcies. Maria, una mica la mateixa pregunta, però en el cas de les empreses hi ha un element més, és a dir, que quan preguntàvem què més podem fer, és a dir, hi ha la xarxa de vigilància, fem l'observatori, molts estudis, hem d'explicar-nos millor, més comunicació. Des de les empreses hi ha un ingredient més, potser també que és explicar també millor el que feu, diguem, des del punt de vista de les inversions que feu en medi ambient, etcètera. Però la pregunta essencialment és la mateixa, què més falta fer per generar una mica una percepció més de tranquil·litat respecte a aquesta qüestió? Jo, si em permet, primer faria dues valoracions, en relació al que ha dit en Marc. Hi ha un apartat de pedagogia que crec que és obligatori, que no hem abordat, lligat amb el que és la comunicació, que no hem abordat potser prou bé, perquè realment el que estem parlant no és intuïtiu. O sigui, tu quan parles de reciclatge o de reutilització són conceptes que la gent no estan acostumats, però que intuïtivament ho entens què vol dir. Quan parles de PPMs, PPBs, llindars i parles de límits, no sempre sabem posar-li la mesura i interpretar-ho. Llavors, de vegades es genera alarma, tu veus un gràfic i tu estàs acostumat, perdoneu-me, el públic en general que no està relacionat amb aquesta activitat, que no té per què saber res de les PPMs i les PPBs, es pot viure perfectament sense entendre-ho. Veu un gràfic i normalment ho assimiles als percentatges, Llavors veus un aquí
i l'altre una mica més amunt i dius, mira, quina diferència, no? Quan estem parlant de ppm, micrograms, i amb uns umbrals de detecció que a vegades estàs quasi bé al límit, tot això és tot molt més subtil, no? Si em permet. Llavors, explicar això i donar-li moltes explicacions a coses tan subtils de vegades és molt difícil. Vull dir que la pedagogia és una part i la comunicació ha d'anar acompanyada d'una pedagogia perquè si no la interpretació de vegades no és immediata i no és correcta, no? Llavors, des d'aquest punt de vista, això crec que ens manca, no? I ho hem de treballar conjuntament perquè el que hem d'explicar ho ha d'entendre tothom. Perquè nosaltres, des de la indústria, quan expliquem, de vegades el que expliquem no s'interpreta amb la mateixa confiança que quan ho explica una altra organització. Llavors, hem de fer un discurs conjunt perquè realment el que s'expliqui estigui compartit i sigui correcte i tècnicament estigui avalat, no? I això crec que ens falta. Això ens falta, estem treballant, crec, estem avançat, però hem de continuar millorant-ho perquè realment és una obligació que tenim. Crec que nosaltres com a part implicada i vosaltres, si em permets, com a administració, no? Per tant, hem d'avançar en aquesta direcció. Les indústries, què fem? El que em deies, no? Què puc afegir sobre el particular, no? Les indústries hem fet un esforç tremendo de sistematitzar coses, no? Perquè al final hi ha una part que és d'inversions, de millores d'infraestructures internes, em refereixo, no? Però també hi ha una part de procediments, d'operatives, que quan més conscient ets de les dificultats que pot comportar alguna cosa, més conscient és que l'has de fer d'una manera molt rigorosa i molt acurada. I jo crec que amb això, que nosaltres ho entenem com millora contínua, és amb el que estem treballant i fent inversions per descomptat, perquè no ens podem quedar desmarcats de res, però ja començant per emissions, que evidentment ja hem posat filtres electrostàtics, hem posat milers d'aparellatges, que no avorriré a ningú ara aquí explicant, però que són necessaris perquè l'exigència amb emissions i amb tot cada vegada és més gran, les normatives així ho reflexen i nosaltres com a mínim complim les normatives i intentem anar més enllà i continuar millorant. Potser l'última pregunta, i ara que comentaves això, Maria, te la faig a tu i després al director general. L'Observatori és una iniciativa, com he explicat abans, que emprèn el sector privat i ara tu has comentat que l'administració té el paper fonamental en la gestió d'aquesta qüestió. I has parlat d'una cosa que m'ha semblat molt interessant, de dir que el sector, quan diguem segons quines coses, de vegades no tenim la confiança, malgrat que fem tots els esforços de ser transparents. En aquest joc de rols, de papers, tenint en compte això, que l'administració és qui és la responsable, des del sector privat, quin creieu que és el rol que podeu fer amb tot això? La línia de l'Observatori és una línia que creus que està alineada amb el rol que ha de fer el sector privat en un marc, insisteixo, que la qüestió de la qualitat de l'aire és una competència de l'administració. Miri, jo crec que aquí tenim bàsicament, crec que dos, però potser me'n deixo algun, després si no ho explico bé ho afegiré. Hi ha un primer que és ajudar a desenvolupar i créixer i millorar, que és el que estem fent amb l'Observatori. Estem fent aquesta funció. Hi ha coses que no estan tecnològicament resoltes i que les estem desenvolupant. I aquesta és una gran funció perquè jo crec que l'administració ha de fer una funció de control i ha de fer una funció de vigilància, però desenvolupar penso que no és l'objectiu. Penso, si no ho dic bé, Marc, tu em corregeixes, no? Dius, aquesta és la nostra funció, perquè tenim les capacitats i la voluntat de fer-ho, i això és el que estem fent, no? Aquesta és una de les coses que podem fer, o que hem de fer, no? L'altra cosa, bàsicament seria aquesta, no? Des de diferents maneres d'aportar, però sobre aquesta idea. I, director general, la visió de l'administració sobre això, és a dir, quin rol creieu des de la Generalitat que ha de fer el sector privat en el marc de resoldre i d'anar gestionant i millorant aquest tema? Jo crec que i abans en parlava Javier quan feia la seva intervenció, el marc és de col·laboració. És a dir, és evident que el nostre paper com a administració és el de control del seguiment dels plans de vigilància, que tot funcioni de manera correcta,
Però jo ho he d'apuntar a la meva primera intervenció, crec que també els temps han canviat, és a dir, segurament hem deixat de... El temps ha permès evolucionar, que era aquella administració que ja ven els de medi ambient, no? Ja ven els de medi... Jo crec que això les empreses ja no ho viuen d'aquesta manera. Les empreses entenen que això forma part, diguem, dels seus objectius socials i econòmics també al mateix temps, que han de treballar per la millora de la qualitat mediambiental i en aquest cas, diguem, de l'aire. Aleshores, això ja forma part dels objectius i això hem guanyat molt. El que passa al mateix temps, introduïm aquest element de major exigència, però en el moment que les pròpies empreses entenen que això forma part del seu viure i no és que ven els de medi ambient, sinó que aleshores això ens permet obrir moltes vies de col·laboració. Jo crec que aquí és on hem d'anar i jo crec que el tema de la xarxa és un clar exemple de com podem col·laborar i de com podem anar més, en aquest sentit de escolta, apuntava la Maria, nosaltres podem investigar, nosaltres també posem els mecanismes i els mitjans que tenim i segurament l'empresa, sempre ho hem dit, que com els mecanismes que tenen les empreses per fer certes coses molt més àgils, que no pas els que tenim. Més habituats a fer això, en el dia a dia, és la nostra feina, forma part del nostre ADN, és així. I per tant, aquest element de col·laboració que ningú pugui entendre tampoc, i al mateix temps per això també, és a dir, hem de tenir molt clar també on està tothom, que no es pugui entendre que aquest element de col·laboració és un element de connivència que eviti que l'administració faci la seva feina com li correspon. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que els papers han de quedar marcats, però això, jo crec que la col·laboració público-privada és important des d'aquest punt de vista en el sentit d'aquest objectiu comú que tenim tots d'avançar en la millora de la qualitat de l'aire. I aquí és on ens trobem. I crec que les línies estan obertes, que segur que tot és millorable i per tant també amb aquesta voluntat també, i expressa la voluntat del govern, en el sentit de millorar aquells aspectes que no estiguin acabats de perfilar, però que en tot cas el que hem de fer és reforçar perquè complim tots els objectius i aquí també ens heu d'ajudar vosaltres perquè és veritat que en la majoria de casos hi ha aquesta consciència, però que també ens trobem amb algunes empreses que no juguen aquest paper i aquí sí que ens heu d'ajudar també des del món empresarial a foragitar aquestes actituds que l'únic que fan és posar en tela de judici el conjunt. Aquesta excepció que provoca que hi hagi aquesta mala imatge a vegades o aquesta percepció que tots plegats ens entestem a treballar per reflectir quina és la realitat i que quan surten coses d'aquestes és evident que no ens ajuda a ningú. Per tant, aquí sí que hem d'excloure i marcar molt clarament aquelles empreses que no ho fan i per tant posant-hi molt a sobre amb aquestes amb tots els processos sancionadors que tenim a sobre. I per tant, jo crec que també ha de ser un objectiu compartit i comú també per part del món privat i per part de l'administració. No sé si voleu afegir alguna cosa més. Sí, jo diria que com a resum del que hem dit en Marc i jo, el que hem de fer és col·laborar entès com que nosaltres acompanyem a l'administració amb aquest creixement, perquè no s'interpreti el tema de col·laboració amb un sentit pejoratiu, que evidentment jo crec que no el té, però de vegades s'interpreta d'aquesta manera, pel que deia en Marc. I de les empreses que puguin tenir alguna dificultat, evidentment hauran de millorar. Vull dir, no cap a casa nostra una empresa que no estigui compromesa, això és claríssim. Si hi ha algun cas, l'haurem d'estudiar i l'haurem d'ajudar a que millori. No hi ha més. Jo faria així com a resum i per tancar una mica el cercle, m'ha semblat molt interessant aquesta visió de col·laboració. Jo crec que l'Observatori, honestament i també modestament a la vegada, penso que és un exemple una mica d'això, és a dir, és el sector privat que reconeix que ha de tenir un paper actiu i reconeix per tant que ha de jugar un paper des del punt de vista de la corresponsabilitat que comentaves per aquesta creixent pressió i sensibilitat i exigència que hi ha de la societat sobre aquestes coses, el dret a un aire net, diguem-ne, i que ho fa, a més, tot i que exerceix aquesta capacitat que també dèiem ara de tirar endavant això, però que ho ha de fer i ho fa en col·laboració i de manera oberta, transparent, a tot el territori, en especial a la Generalitat. I, per tant, tota la informació a l'Observatori estigui a disposició de la Generalitat com de qualsevol altre organisme perquè es pugui treballar i es pugui millorar no només el coneixement, sinó també la gestió de la qualitat de l'aire, que al final és el que volem. Jo crec que en aquest sentit és una bona iniciativa i que posem a disposició de tothom perquè se la faci seva i la puguin aprofitar. Si no teniu cap més comentari, doncs agrair-vos molt. Marc Sanglas, director general de Qualitat Ambiental, i Maria Mas, directora gerent de l'EQT. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies.
I ara, ja per cloure l'acte, donem la paraula perquè faci la clausura al Rubén Folgado, president de la EQT. Endavant, Rubén, ja pots pujar. Doncs bon dia a tothom i, en primer lloc, tornar a agrair-vos l'assistència d'aquesta forma i el seguiment d'aquesta forma massiva. Se'ns ha quedat avui la sala petita amb aquest acte de presentació d'aquestes dades tan importants, gràcies a l'administració, gràcies als ens locals, a tots els representants, als mitjans de comunicació també, perquè al final entre tots recollim aquesta informació, aquests anàlisis i els fem arribar allà on toca, que és a la població en general del territori. I vull tancar l'acte només remarcant i reforçant que per nosaltres com a sector químic és molt important el monitoritzar i minimitzar aquest impacte de la nostra activitat al territori. I ha estat sempre un dels nostres grans compromisos i prioritats. I és per això que les polítiques ambientals són part d'aquest pla estratègic, són una part fonamental, un pilar del que es fonamenta el pla estratègic del 2021 a 2023 de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. I dins d'aquest pla, ser una referència industrial en qualitat de l'aire és una de les principals accions que es preveuen. I, per tant, estem davant no només d'una declaració d'intencions, sinó que és quelcom més, és una voluntat estratègica de la nostra associació i del nostre sector. Estem compromesos, com dèiem, a escoltar i a donar respostes a les inquietuds i preocupacions de la Generalitat, de la societat del nostre territori. I en aquest sentit, des de l'EQT compartim amb la població aquesta necessitat de vetllar i preservar la qualitat de l'aire del territori en el qual convivim. Per això, tant l'EQT com tot el sector químic en general estem implicats en l'impuls d'aquest Observatori de la Qualitat de l'Aire. I el treball que s'ha fet des d'aquest observatori, des que es va posar en marxa, ens permet disposar a dia d'avui d'una informació molt valuosa, una informació d'un cicle de 3 anys de dades sobre les emissions dels compostos orgànics volàtils als municipis del nostre entorn. Aquesta informació és realment coneixement que ens ha de servir per prendre aquelles decisions correctes i aplicar les millores que calgui. És evident, també, que queda molt per fer, però estem convençuts que des d'aquest Observatori de la Qualitat de l'Aire del Camp de Tarragona, impulsat tant per Repsol com per la pròpia Associació d'Empreses Químiques, amb la col·laboració de l'Institut Cerdà i l'aportació tècnica de la Universitat Rovira i Virgili, s'ha convertit en una eina de referència imprescindible per afrontar el debat amb el coneixement i rigor necessaris. Aquest compromís del sector químic de Tarragona amb la iniciativa és total, perquè volem continuar sent el motor que som del territori. Un motor no només econòmic, sinó també d'innovació i de coneixement, un motor resilient i sostenible. Per això som proactius i transparents i sumem esforços amb la resta del territori per aconseguir el que la indústria química és una obsessió en tots els àmbits, que és aquesta millora contínua. També en aquest vector tan important com és el propi aire que respirem tots. Moltes gràcies.